I la coneguda cerveseria de la platja de Palma, el Bierkönig, ha reprès la seva activitat després de tenir tancat d'ençà que va esclatar la pandèmia. Al mateix hora baixa de la seva reobertura, mirau, aquesta llarga cua de turistes esperant el seu torn per entrar. Per fer-ho, els clients hi accedeixen a través d'un codi QR que enregistra la seva entrada i les seves dades de contacte. Se n'ha limitat la cabuda, s'han separat les zones d'entrada i sortida i acompanya els clients fins a la seva taula a la terrassa interior.